Jo m'ha dit que a mi m'agrada molt fer de Sant Josep perquè és molt divertit. Hola, jo sóc l'Òscar i m'agrada molt fer pastorit i m'ha de pena que no ho podem veure els pares. Jo sóc Linus i m'agrada molt quan els dimonis han de feia por. Jo m'ha dit que ara i m'agrada molt ser pastoret. Jo m'ho dic Lluc i m'ha agradat molt ser pastoret perquè m'ho he passat molt bé donant-li a menjar amb Jesús. Hola, Maica i Anna. M'ha tocat ser Àngel i m'ho he passat molt bé salvant els pastorets. Jo soc el Marçal. Soc el rei Llops. Jo em dic Ismael i sóc Baltasar i m'ha agradat molt portar-li els regals a Sant Josep. Jo sóc a Mallorca
M'agrada fer molt de rei blanc i m'agrada molt quan li portava l'or en el nen Jesús. Jo sóc en Taha i m'agrada molt fer els pastorets i m'agrada la primera escena. Jo sóc en Quim, vaig fer de Satanàs. Me va agradar molt ensejar, però me fa pena perquè ja no fem els pastorets. Jo sóc Àlex i m'agrada fer de dimoni, ser el Lucifer, per espantar els pastorets. A mi m'ha agradat, jo sóc Arian i m'ha agradat molt ser una fúria. A mi m'ha agradat, jo soy Axel i a mi m'ha agradat ser demoni. Jo sóc en Navi i a mi m'agrada fer dimonis i és molt guai. Hola, sóc la Noa i he fet d'Àngel, m'ha agradat molt quan els dimonis s'han tirat a terra i jo els he guanyat. Hola, jo sóc l'Alba i m'ha agradat molt fer d'Àngel perquè m'agrada assenyalar l'estrella brillant i agafar l'espasa amb purpuri. I m'he divertit molt perquè m'agraden també els pastorets. Hola, jo sóc l'Ovidi i a mi el que m'ha agradat més de la cançó, vull dir del rabadà, és cantar, perquè a mi el que m'agrada més és cantar la cançó. Hola, sóc l'Ona. A mi m'agrada molt fer pastoret perquè m'he divertit quan a l'altre grup han dit aquí. Hola, soy Enrique. M'ha agradat a ser pastoret i m'ha agradat a cantar la cançó. Hola, sóc Mariana i m'ha agradat fer de pastoreta perquè tots hem cantat el rabadà. Hola, sóc Lugo. He fet de petit ballet i m'ha agradat molt fer els pastorets. Hola, sóc Grasha, m'ha agradat fer de triata i m'ha agradat fer de pastoreta. Hola, sóc l'Arlet i m'ha encantat molt ser una pastoreta perquè m'he divertit molt i amb el que he comprat me va molt bé i m'encanta. Jo sóc en Ruben i he fet de Satanàs i el que més m'ha agradat és quan m'has tirat a terra i l'Àngel ha vingut a derrotar-me. Jo sóc Ximbra, m'he fet de Lucifer. M'ha agradat quan m'he tirat a terra i l'Àngel t'ha ganat, però no passa res. Jo m'adic Mamadou i sóc un dimoni i m'ha agradat tirar-me a terra. Hola, jo sóc en Pol i m'ha agradat quan l'Ibra i jo ens hem caigut així es balança com si el terra estiguera mullat. Hola, jo sóc Isa, m'ha agradat molt de fer de dimoni i m'ha agradat molt fer els pastorets. Hola, sóc l'Aina i m'ha agradat molt fer de pastoreta perquè els dimonis, perquè l'Àngel li ha tirat el terra. Hola, sóc en Cesc i m'ha agradat molt fer de rovelló perquè el dia 6 m'ha agradat matar els dimonis, com per exemple en Pol m'ha fet riure quan feia el relliscà en el llibre. Hola, jo sóc la Laia i m'ha agradat fer de bastoreta perquè m'agafaven del braç i m'ha agradat molt. Hola, sóc en Jan i m'agrada molt pastorets i quan els dimonis s'han tirat a terra. A mi m'ha agradat molt ser el presentador número 2 perquè sóc molt xarlatan i m'ha agradat molt. A mi m'ha agradat ser el presentador número 1 perquè m'ho he passat molt bé quan ho deia i entre les escenes. A mi m'ha agradat
fer d'àngel, perquè m'ha agradat molt el vestit, les ales, l'espada. A mi m'ha agradat ser dimoni per la forca, també per les banyes, la samarreta que tenia i tot. M'ha agradat molt ser el caganer, era un personatge molt divertit. Jo sóc una pastoreta i m'agrada ser perquè tenia molta il·lusió per fer-lo. A mi m'ha agradat ser la pastoreta, però el que m'agradaria més ser és un dimoni, perquè els dimonis són malos i jo gasto broma de la meva mare. Va. A mi m'agradaria ser avi perquè és molt divertit ser avi. A mi m'agrada ser pastoreta perquè estava super emocionada, perquè a mi m'agrada ser de pastoreta. Jo sóc un pastor i m'agrada perquè molt, perquè m'agrada dir-li tot allò en Joanet.